En l'escalfament farem tres exercicis, per als quals necessitarem un pal. En el primer exercici, agafarem el pal amb els braços estirats a l'alçada de les espatlles i farem el moviment de remar cap a un costat i cap al contrari. En el segon exercici, també amb el pal, agafat amb els braços estirats a l'alçada de les espatlles, farem rotacions de tronc, portant el pal d'un costat a l'altre. En el tercer exercici començarem amb el pal estirat avall i l'anirem portant cap amunt fins a arribar a posar-lo darrere del clatell i tornarem a la posició inicial. Repetirem els tres exercicis una segona vegada.
als següents exercicis necessitarem una pilota no massa gran, que la puguem agafar amb una mà. En el primer exercici, llançarem la pilota a l'aire i la recollirem amb la mateixa mà. Hem d'intentar llançar la pilota cada vegada més amunt. El segon exercici és molt semblant al primer. La diferència és que en aquest cas llançarem la pilota amb una mà i la recollirem amb l'altra. El següent exercici es tracta d'anar passant la pilota d'una mà a l'altra mentre anem pujant i baixant els braços, cada vegada més ràpid. Els últims exercicis que farem amb la pilota es tracten d'anar passant la pilota al voltant del cos, bé sigui al voltant de la cintura, bé sigui al voltant del coll. Avui els exercicis de tonificació els farem estirats. Començarem sempre amb les cames doblegades i els peus recolzats. En el primer exercici mantindrem una cama recolzada mentre anem aixecant i estirant l'altra sense arribar a tocar amb la cama a terra. Tornarem a la posició inicial i repetirem l'exercici amb l'altra cama. El segon exercici és molt semblant al primer. En aquest cas, hem de coordinar el moviment de les cames estirant el braç contrari a la cama que hem estirat. Thank you.
tercer i últim exercici necessitarem una pilota petita que posarem entre els dos genolls. En aquest cas, mentre apretem amb els genolls la pilota, hem d'anar aixecant el cul i la part baixa de l'esquena de terra. En el primer exercici de la marxa necessitarem una pilota. Anirem caminant amb l'esquena ben recta i els passos llargs, agafant amb totes dues mans la pilota. Haurem d'intentar tocar amb la pilota el maluc de la cama que avancem. Per al segon exercici, necessitarem dos pals que agafarem un a cada mà. Anirem caminant, intentant coordinar i exagerar el moviment dels braços al caminar, tenint en compte que hem de moure el braç contrari de la cama que avancem. Com sempre, per acabar, uns estiraments. En aquest cas, estirament de les dorsals i la zona lumbar. Thank you.